La ruta de les Senilleres és una ruta de muntanya que ofereix al visitant l'oportunitat de conèixer algunes de les espècies de plantes més representatives de la zona mediterrània. Per a gaudir al màxim de la natura, Xeresa compta amb dues associacions de senderisme, el Centre Excursionista de Xeresa i el Club de Senderisme Corresendes, els quals s'organitzen eixides en grup per les múltiples rutes de muntanya del terme i rodalies. Primer, la senda puja en zig-zag, salvant un desnivell de 250 metres. En la part més baixa apareixen antics bancals de garrofers amb pins blancs. La vegetació predominant en la zona mediterrània és el matollar, amb diversitat d'espècies com el margalló i el matagall. La coscolla, la mata i el petorret. Esta ruta també és rica en plantes aromàtiques com el romer i la pebrella. Pel camí, i abans d'arribar a la zona de pla, hi ha una indicació que mostra l'amagatall de la cova de les Senilleres. Quan la senda arriba al pla, va per la mateixa vora del cingle, que conforma un imponent escaló de roques calcàries i marges. En el pla, la vegetació dominant és el jonc negre i el lligabosc. Des del Pla de la Vella es poden gaudir d'unes vistes meravelloses del terme de Xeresa amb les marjals i la platja al fons. Entra en ikimaps.com per a consultar un mapa interactiu de l'itinerari complet d'aquesta ruta.